Bueno, a veure, és complicat, eh? Un trastorn alimentari no és una causa única, eh? Hi ha mil causes i una part important una de les causes més importants és un tema genètic, la predisposició a tenir un trastorn mental. Això ho portem a dins i no podem evitar-ho, no? Però llavors hi ha una sèrie de causes que fan que aquest trastorn es desenvolupi d'una manera o d'una altra o simplement no es desenvolupi, no? I en el cas dels trastorns de la conducta alimentària s'han de reunir una sèrie de característiques pròpies de la nena, a part de la tendència a poder desenvolupar un trastorn, doncs ha de ser un tipus de nena que sigui molt perfeccionista, que tingui molta força de voluntat, que sigui molt tossuda, perquè, clar, ha de ser capaç de deixar de menjar, no? Una nena que tingui certs conflictes amb el seu propi cos o que algú li hagi provocat aquests conflictes, i aquí és on hi entra tot el tema social o familiar, inclús, i després hi ha d'haver algun desencadenant, algun tipus d'angoixa, alguna cosa que provoqui que es desencadeni el trastorn. Vull dir que hi ha moltes causes, eh? En el meu cas, jo considero que el desencadenant va ser el confinament, però que ella ja tenia un historial de molts inputs que l'havien portat fins allà, eh? Arrel del confinament, ella feia un projecte a l'institut que consistia en calcular les calories que menjaven durant el confinament i fer un número d'exercici al dia, que era un projecte que buscava que els nanos fessin una vida sana, no estiguessin tot el dia davant de les pantalles i mengessin bé, però clar, en el cas de la meva filla, doncs va tenir una importància clau, no? Ella va començar a calcular el que menjava i apuntar-ho i després també a fer molt exercici. Feia molt exercici perquè, clar, hi havia diferents nivells d'exercici que volia fer, que podia fer, i ella feia el màxim, no? I havia de ser la que menjava més bé, la que feia més exercici, tot plegat. Aquí ens vam preocupar relativament perquè, clar, jo vaig pensar que ella, això era la seva manera de gestionar l'angoixa que teníem tots, doncs ho feia intentant doncs fer-ho el màxim de bé, no? Les notes que va treure a l'escola van ser molt extraordinàries perquè va dedicar molt temps i molta energia a treballar tot el tema de l'escola, no? I llavors, de cara a l'estiu, ens vam trobar que va començar a reduir les ingestes. I tampoc aquí no em vaig acabar de preocupar perquè menjava poc, però clar, era l'estiu, feia molta calor, no tens gana, estàs més nerviós, i a més ella estava creixent, estava fent alta i s'anava aprimant també perquè s'allargava, llavors no ho vam notar gaire. Però de cara a finals de juliol, principis d'agost, aquí sí que ja ens vam preocupar perquè realment era molt bèstia la quantitat de menjar que deixava de banda, i potser també estàvem fixant-nos una mica més, no? I a principis d'agost vam contactar amb el CAP per demanar-los assessorament o perquè algú ens ajudés o ens orientés cap on podíem anar, perquè estàvem preocupats per això, no? El CAP estava en plena pandèmia, evidentment no ens van visitar, sinó que ens van dir que ja ens trucarien, no ens van trucar i ens van trucar al cap de 2 setmanes, però abans nosaltres ja havíem parlat amb el CAP de Llinars, en persona. El pare de la meva filla va anar al CAP de Llinars, es va presentar allà i va poder parlar amb un pediatre que així, molt destranquis, ens va derivar al CESMIC, que és el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil, que té una seu a Granollers. Vale? Llavors ens van enviar un missatge per dir-nos que teníem hora al CESMIC el 20 d'octubre i estàvem a principis d'agost. I la meva filla cada cop menjava menys. Van anar passant els dies i, clar, cada cop estàvem més preocupats perquè tot el que teníem era una visita el 20 d'agost i al mig tot un desert de temps perquè la meva filla anés menjant cada cop menys. Jo, evidentment, vaig trucar a tothom, vaig seguir trucant al CAP de Cardedeu, demanant que la visités un pediatre, vaig trucar al CESMIC desesperada dient que la meva filla estava deixant de menjar i que d'aquí el 20 d'octubre és que seria massa tard. I bé, la resposta sempre va ser que estava tot col·lapsat, que no tenien gent, que no podien atendre'm, etcètera, etcètera. En algun moment donat, d'aquell moment, em va trucar la pediatra, interessant-se pel cas de la meva filla, però no, tampoc no va ser molt d'ajuda. O sigui, em va venir a dir que tranquil·la, que jo ho he viscut, això, perquè la meva filla també ho ha passat, però que tot anirà bé, que bla, bla, que ja està. O sigui, això és tot el que em vaig treure, no? I finalment, nosaltres vam decidir pagar una psicòloga privada perquè la meva filla anés a fer
una teràpia o almenys fes alguna cosa fins al 20 d'octubre. Vam pagar una psicòloga privada que no va funcionar bé, perquè després vam saber, ens havien dit que era especialista en trastorns alimentaris, però no, va resultar que no ho era tant. I cada cop ella anava perdent més pes. L'angoixa d'aquest temps no només era anar veient que la cosa baixava i ningú no ens donava una resposta, sinó també no saber què fer amb això. No sabíem si li havíem de donar menjar, si no li havíem de donar menjar, si l'havíem d'obligar, si l'havíem de castigar o no l'havíem de castigar, si això havia de tenir conseqüències o no, si ella, saps? Era molt angoixant, no? Ens va ajudant aquí molt la CAP, que és l'Associació Catalana contra l'Anorèxia i la Bulímia, que ens va donar certes pautes que vam seguir, no? I finalment el 19 d'octubre, no, perdona, el 29 de setembre vam anar a Sant Joan de Déu d'urgència perquè jo sentia la necessitat que algú visités la meva filla. La meva filla no havia vist cap metge. I el 29 de setembre va ser la primera vegada que un metge la va veure. Ella llavors encara estava prou bé i era prou raonable. Vale? I llavors no hi va posar massa conflicte. També és cert que llavors ella no era conscient que estava malalta o que tenia un trastorn. Ella no entenia ben bé què estava passant i bueno, es deixava portar. La veritat és que no va ser gaire complicat portar-la amunt i avall. A Sant Joan de Déu li van fer anàlisi i se la van mirar i tenint en compte que tenia hora amb el sismic el dia 20, és a dir, al cap de 20 dies, 20 i alguns dies, van dir, bueno, creiem que pot aguantar encara. Està molt justa però no pot baixar més d'això. Vale? Si no m'equivoco, estava a 37, a Sant Joan de Déu, el 29 de setembre estava a 37 quilos. Ella, perquè us feu una idea, hauria d'estar cap a 50 i el que ens indiquen és que el pes mínim acceptable perquè tingui una vida sana seria 43, vale? Però ella estava a 37 quilos. Vale? Ens van dir que estava al límit i que no podia baixar ni un quilo més. Evidentment, fins al 20 d'octubre va baixar. Ens vam plantar, no recordo si era 34, 33, potser, a la visita del 19 d'octubre, al final van avançar un dia, i allà va veure una psiquiatra que li va preguntar unes quantes coses, ens va confirmar el diagnòstic de l'anorèxia i ens va dir que quedava derivada en aquell centre i que el següent era una visita a la infermera que la pesaria, li faria el control i ens donaria pautes alimentàries. Aquesta visita no es va arribar a produir mai perquè el 19 d'octubre ella estava així i nosaltres abans que algú ens truqués, perquè va passar una setmana i no ens va trucar ningú, ni l'infermera ni ningú, tot i que jo no deixava de trucar, la vam portar d'urgència un altre cop a Sant Joan de Déu. I la nena va ingressar a Sant Joan de Déu amb 30 quilos. Clar, sense que ningú ens hagués trucat ni ens hagués dit res. Jo estava molt desesperada, o sigui, era un crit desesperat. A Sant Joan de Déu li van fer electrocardiogrames i tot plegat, clar, estava molt dèbil, el cor li bategava molt, molt malament, molt irregular, i clar, s'hauria pogut quedar dormint i mentrestant tothom anava donant llargues. Allà la van derivar al centre que es diu Itaca, que és un centre de salut mental que tenen a Sant Joan de Déu i que és un centre d'aguts. És un centre que agafa les nenes que estan molt malament, no només anorèxia o bulímia o trastorns alimentaris, sinó trastorns mentals, i allà els posen a punt perquè tornin al sistema. No? La meva filla va estar allà un mes i mig, allà la van realimentar i va fer teràpia amb una psicòloga durant un mes i mig i aproximadament pel pont de la Puríssima la van deixar sortir. Clar, aquí hi ha un primer error, perquè el pes mínim que era tolerable era 43 i la van deixar sortir amb 36 i pico. Vull dir que, clar, de 30 a 36, molt bé, la van fer pujar molt, però igualment estava per sota del pes que hauria de tenir. Aquest és un centre que és molt difícil entrar-hi perquè hi ha molta gent que vol entrar-hi i clar, hi ha molta cua i llavors el que fan és, a la que veuen algú que ja el poden derivar, se'l treuen de sobre. Vale? Ens la van tornar aquí i el sistema llavors ens deia que el que havíem de fer era anar a l'hospital de dia, cada dia, de 9 a 3 de la tarda. Llavors ella va encara hi va, no? Cada dia de 9 a 3 de la tarda a l'hospital de dia del Sismic de Granollers i li donen l'esmorzar i el dinar.
i li fan doncs, les teràpies que li han de fer, etc. Però clar, el berenar, el sopar i el ressupor, que l'ha de fer també, els ha de fer aquí a casa. Clar, al principi ja va començar a deixar de fer aquests tres àpats, perquè aquí no hi ha... Si no els fas, no el fas, i les ordres que tenim nosaltres és tu li poses el plat, si ella menja bé, si no menja, doncs li treus i ja està. Vale? Perquè clar, l'objectiu és que no hi hagi, que a casa no es creï un conflicte amb el tema dels aliments. Però clar, perquè no es creï un conflicte, la nena deixa de menjar. Aquest és el tema, eh? I clar, en allà, si ella no menja, li donen uns batuts proteínics, l'obliguen a menjar uns batuts proteínics que ella es menja, però que clar, al final està substituint un menjar per un batut proteínic, que tindrà, no li faltaran les vitamines, però clar, li faltarà l'aliment purament, no? I això és el que ella va començar a fer, doncs es prenia els batuts, no menjava res, o igual menjava, que ell, clar, que són nenes que són molt intel·ligents, llavors començar a fer trucos, no? Jo ara si em menjo aquesta crema de carbassa, doncs llavors puc dir que ja he menjat un àpat, i llavors comptarà com un àpat menjat, i coses d'aquestes, no? Vull dir que s'havia d'anar en compte també com li presentaves tot. I clar, la cosa va anar derivant cada cop, va anar baixant de pes, fins que a principis de febrer la vam tornar a ingressar un altre cop. Aquest cop, com que no hi havia lloc a Ítaca, ens la van ingressar directament a l'hospital en planta. Clar, va ser pitjor encara, perquè Ítaca és un centre tancat, en què tu deixes la nena, ells li fan els tractaments, ella està allà ingressada tot el dia i tota la nit, no? I tu la pots anar a veure una hora al dia. En canvi, un ingrés a l'hospital implica que tu estiguis allà tot el dia. I a més amb Covid doncs no pots entrar i sortir. O sigui, entres a dintre l'habitació i allà et quedes tancat fins que surts d'allà. No pots baixar a dinar, no pots anar a donar un passeig, no et pot tocar l'aire, allà tancat. No? I has de compartir l'habitació amb una altra nena i bueno, tot plegat. Llavors nosaltres vam estar 3 setmanes a planta, a Sant Joan de Déu, amb la meva filla allà ingressada. I l'anaven realimentant, perquè clar, quan arriba aquest límit no li poden donar un entrepà, ella ha de començar primer batut, ara li introduïm una mica de verdureta, ara li donem una mica d'arròs, ara, clar, l'han d'anar realimentant a poc perquè el sistema digestiu torni a funcionar, no? Que a ella li provoca doncs molts mal de panxa, molt dolor, etc. No? I a part, un cop al dia passava una psicòloga a fer-li una visiteta allà, o sigui, no se l'emportava en cap despatx, allà mateix al llit de l'hospital, doncs, què tal, tu com ho veus, dibuixem no sé què, fes no sé quantos, i ja està, això és tot el que tenia, no? Clar, jo no, en principi, per les coses que ens havien dit, que aquí hi ha un altre tema, que és la falta d'informació magnífica que hi ha en tot plegat, jo pensava que estava allà perquè la posessin a punt i la portessin a Ítaca i la ingressessin allà. Però no va ser així, van anar passant els dies i les setmanes, i al final, clar, jo estava desesperada perquè, clar, tenia els meus fills a casa i jo estava tancada a l'hospital amb la meva filla gran i, a més, jo havia de treballar, jo soc autònoma, jo no puc demanar-me una baixa, jo havia d'estar treballant allà a l'hospital, a sobre la butaca, amb la meva filla allà, veient com l'anaven alimentant i res més, no? I aquí va haver un petit rifirrafe que en parlo en el fil de Twitter, en què, clar, jo ja no vaig poder més, vaig liar-la molt grossa al passadís, vaig cridar i em vaig enfadar i vaig exigir que algú ens donés una explicació d'això que estava passant. Llavors l'endemà ens van convocar a una reunió amb el cap de salut mental o el director, no sé, un d'aquests senyors que manen, jo pensant que ens donaria alguna explicació, i la reunió va anar dirigida a indicar-me que el que havia passat no es podia tornar a repetir i que era una falta de respecte pels psicòlegs i per tota la gent ingressada. Clar, jo no vaig voler entrar en debat amb això, o sigui, jo vaig dir, vale, perdoneu-me, però jo porto aquí 2 setmanes ingressada amb la meva filla al costat, sense poder treballar, sense poder veure els meus fills, i tot plegat, perdoneu-me que hagi perdut els estreps, però és que, clar, és lo mínim, és lo mínim. I allà, per primera vegada, vam treure el tema de quin era el tractament idoni per la meva filla, perquè, clar, nosaltres... El que vèiem era que això no era factible, perquè no, quantes vegades podíem tornar a ingressar d'aquesta manera, no? I ho vam saber quan vam treure el tema de poder mirar la manera d'ingressar-la en un hospital privat, en una clínica privada. Aquí tot va ser una meravella. Clar, aquí ens van dir, exacte, això és el que necessita la teva filla. La teva filla necessita un ingrés llarg, prolongat,
amb el tractament, amb l'alimentació i el tractament durant una llarga estada. I clar, nosaltres els vam dir, ja, però és que això nosaltres no ho podem pagar. Nosaltres ho volem fer, però no ho podem pagar. I ells ens van dir, doncs clar, si no ho podeu pagar, això és el que us pot donar el sistema públic i és el que tindreu, no? La meva filla va sortir de l'hospital, quan la vam veure més o menys així cap a casa, vam tornar un altre cop, i és el que estem ara, des de fa una setmana i mitja, doncs, amb el tema aquest, d'anar a l'hospital de dia, a casa. El dia zero, el primer àpat a l'hospital de dia, ja no el va fer. Vull dir que ella va menjar tots els dies que va estar ingressada a l'hospital, molt intel·ligentment, perquè va pensar, si menjo cada dia, en tres setmanes em trauran, si no menjo cada dia, igual m'estic 4 o 5. Llavors ella, molt intel·ligentment, va menjar tots els àpats i va sortir amb un pes de 34, vull dir que tampoc, no és que ens la tornessin allò en plena salut, i ara està anant a l'hospital de dia i menja, si va a l'hospital de dia de Sant Joan de Déu els caps de setmana, que allà hi va, i allà menja perquè els batuts que donen allà són més proteínics i més xungos, i això ella ho sap, i llavors allà menja, i en canvi a l'hospital de dia de Granollers no menja el batut, i a casa, evidentment, no menja. Amb la desesperació nostra de saber, perquè llavors també vam parlar amb el seu psicòleg de capçalera d'aquí, de Granollers, li vam dir, digue'ns la veritat, la nostra filla, quin seria el seu tractament òptim, perfecte, si vosaltres ens el poguéssiu donar? Doncs clar, seria el tractament que donen en una clínica privada. Això seria l'ideal. L'ideal seria que fes tots els àpats en un lloc controlat i que paral·lelament al seu guany de pes li anessin fent la teràpia psicològica. I a més, el que em sap més greu és que totes aquestes coses que ara us explico, jo les he anat aprenent sola, ningú me les ha explicat, me les he trobat quan he preguntat. I crec que aquestes coses ens les haurien d'explicar molt clarament a tots els pares quan entrem dintre un trastorn d'aquest. Ens haurien de seure i dir, teniu totes aquestes opcions, hi ha tots aquests tractaments, vosaltres, segons els diners que teniu, podeu fer aquest, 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 o vosaltres no podeu fer aquest o aquest, o la sanitat pública pot oferir aquest, aquest. Això en cap moment a nosaltres ens ho han traslladat. Nosaltres ens han ficat a dintre el sistema i allà ens hem trobat navegant les aigües que ens indicaven, refiant-nos de les persones que ens feien anar endavant, no? I a partir de que comencem a qüestionar això, ens trobem amb tots les trampes i les rigideses del sistema, i una d'elles és aquesta. En els instituts hi ha una assegurança que està prevista per casos d'aquest tipus, no?, que requereixen un ingrés en un lloc privat. Aquestes assegurances et paguen el 80% del tractament privat, que no és cap meravella, sobretot tenint en compte que un tractament privat com el que necessita la meva filla pot costar uns 4.000 euros. I clar, el 80% de 4.000 euros tampoc no és poc. Però clar, nosaltres estaríem disposats a pagar-lo. Aquests 800 euros podríem trobar algú que ens els deixés, podríem buscar maneres de pagar-los. El problema és que tampoc no tenim accés a aquesta assegurança perquè és a partir de tercer d'ESO. I la meva filla fa segon, amb la qual cosa fins que no comenci tercer d'ESO no podrem gaudir d'aquest 80% de pagament d'això. Llavors ens trobem en un llim estrany en què el sistema no preveu res més per la meva filla que el que hi ha, i el que hi ha és manifestament insuficient, i es veu, perquè una nena no pot estar ingressada cada 2-3 mesos en un hospital desnodrida. Evidentment hi ha alguna cosa que no funciona, no? I és el que ens pot donar el sistema, i el que ells diuen que és el que li convé i que no és veritat, i ells saben que no és veritat i ho reconeixen amb la boca molt petita, perquè clar, formen part d'aquest sistema, no? Però el cert és que qualsevol persona que no estigui ficada en tot això et pot explicar que un trastorn alimentari com el que té la meva filla, que a més és greu, perquè clar, també s'ha anat agravant, no? Un trastorn alimentari greu requereix un ingrés llarg i una teràpia constant. I això sempre que la nena estigui ben nodrida. Si no està ben nodrida, la teràpia psicològica no es pot ni treballar. És un camp erm, no? No s'hi pot fer res si no menja. I he tingut molta gent de bona... Per una banda, molta gent que està en el mateix cas que jo.
o ha estat en el mateix cas que jo. I això m'acompanya molt i penso que, ostres, ens hauríem d'unir més perquè aquesta malaltia és una malaltia molt silenciosa i la gent no en parla i jo no tinc cap problema en parlar-ne, no em sento culpable que la meva filla tingui un trastorn de la conducta alimentària, només faltaria, no? I molta gent s'avergonyeix perquè hi ha tot un estigma darrere el tema de l'anorexia, el fet que les nenes vulguin estar primes i tot plegat, que això és la punta de l'iceberg, que és molt superficial pel que fa al trastorn. És un trastorn molt més complicat que això, no? Llavors, el fet que molta gent em doni ànim, simplement, o em digui jo hi he passat i me n'he sortit, o em diguin jo estic en el mateix cas que tu i no me'n surto, doncs tot això m'ajuda, no? Això per una banda. Després hi ha altra gent que s'ha ofert per donar-me diners, per... i això és fantàstic, i si cal ja ho faré, no? I en tercer lloc, hi ha persones que tenen contactes, coneixen gent, coneixen una altra, parlaré amb aquest, parlaré amb l'altre, i aquesta és la gent que realment m'ha ajudat, no? Intentaré que et donin hora al clínic, o intentaré que puguis parlar amb un especialista, o intentaré que es mogui això i allò. I l'últim grup és el grup, diguem-ne, dels polítics, no? Que són els més implicats, perquè al final els que anava dirigit tot això, els psicòlegs que tracten tot això, ja sé que tenen mancances i ells són els primers que les pateixen i ells voldrien, entenc que voldrien que la meva filla tingués el millor tractament. El problema és que no el té perquè no tenen les eines i les eines d'aquí depenen, doncs, dels polítics, no? Hi ha, per una banda, els polítics de diferents partits que es van posar en contacte amb mi, van dir que farien el que poguessin, parlarien amb la consellera, bla, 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 això per una banda, i llavors hi ha una persona concreta de la conselleria que ha parlat amb mi dues vegades i que, tant la primera vegada com la segona, però sobretot la primera vegada, va denotar un desconeixement profundíssim del sistema i de com funciona el tractament d'un trastorn alimentari. Jo em vaig sorprendre molt, de veritat, em vaig sorprendre molt i molt negativament, perquè, clar, representa que aquest senyor és el responsable de tot plegat i no sabia, per exemple, que el centre d'Itaca de Sant Joan de Déu no és un centre de llarga durada, és un centre d'aguts i, com a molt, les nenes i nens estan allà, doncs, 3 mesos tirant llarg. No hi ha ingressos llargs, ni fan un tractament d'ingrés llarg, i això ho sé jo perquè la meva filla ha estat ingressada allà i perquè ho sé. Que no ho sàpiga el que representa, que ho gestiona, ho trobo gravíssim, no? I en primer lloc, la primera conversa que vam tenir em va donar la sensació que simplement volien estar preparats per conèixer mínimament el cas i saber de què parlaven si els trucava la premsa. Això és la sensació que em va donar. I en aquest segon cop em va dir que havia parlat amb la directora de Salut Mental de Sant Joan de Déu i que estava al cas del que li passava a la Martina i que ella considerava que la Martina estava tenint el tractament adequat. Clar, a totes llums aquest tractament no és l'adequat. O sigui, no cal ser especialista en salut mental per veure que no és l'adequat. Altra cosa és l'adequat pels mitjans que tenen. I aquí ja no m'hi posaré, però d'aquí ve la queixa. D'aquí ve la queixa i l'horror d'haver d'aguantar això, no? Però, clar, em sembla que és una resposta absolutament decebedora per part de la conselleria que em diguin que la meva filla té el tractament adequat. Fa un mes va ingressar a l'hospital moribunda, és evident que no té el tractament adequat, no? Vull dir que entenc totes les mancances, entenc que és desesperant, però també entenc que les persones responsables d'això tenen altres prioritats, és el que penso jo. Que no hi hagi els diners ja ho entenc, però per altres coses n'hi ha de diners. Vull dir que ara no m'hi ficaré, no entraré en temes polítics, que no és el cas, però clar, tot està relacionat, aquesta és la veritat. De fet, tinc previst, ara quan acabi de parlar amb premses i tot plegat i estigui més tranquil·la, no? Fer un llistat de totes les opcions que m'ha anat passant la gent, de tots els contactes que m'han anat passant i mirar quins ens poden servir, quins no ens poden servir i poder plantejar-nos una estratègia, no? Perquè l'estratègia que teníem fins ara era esperar al setembre, demanar l'assegurança i ingressar la meva filla pagant. Aquesta era l'estratègia que teníem fins ara. Ara potser se'ns obren més portes i això ja... Només per això val la pena haver-me queixat amargament a la xarxa. I la repercussió que ha tingut és perquè hi ha molta gent que està en la mateixa situació o que ho veu i que, clar, no se'n parla. M'he trobat molta gent que em donava les gràcies perquè deien sort que algú n'ha parlat, no?
suposo que costa molt parlar d'això als mitjans i implicar-te en això, i que igual no tothom està preparat, ja ho entenc, no? Però clar, els que haurien de queixar-se amargament potser són altres. L'Associació Catalana contra l'Anorèxia i la Bulímia està desesperada i crida més que ningú, però no li fan cas, no? Jo no espero miracles, eh? Però a mi el que m'agradaria és que la meva filla pogués ingressar en un centre de llarga durada i a poder ser sense que l'hagués de pagar jo, evidentment, no? Això seria la perfecció, perquè això m'ho hauria de garantir la sanitat pública. Si pogués aconseguir això, seria perfecte, però no només això. O sigui, el cas de la meva filla no pot ser que sigui, mira, la mare que s'ha queixat, anem a donar-li el carmelet perquè la seva filla tingui el que vol tenir, i totes les nenes que estan allà amb ella i que no tenen mares amb forces, ni amb ganes, ni amb energia, ni els hi dona la gana de posar tuits ni de queixar-se, aquelles nenes segueixin allà havent de viure aquest calvari. Això requereix una solució que va més enllà de la meva filla. Jo vull una solució per la meva filla i explico el cas, però vull una solució de sistema, que això es tingui en compte i ningú més es trobi en aquesta situació que em trobo jo.